tant de temps per tornar-te a veure. Si he nascut, ha estat només per trobar-me amb tu. Oi, príncep meu? Molt contenta. T'ha passat alguna cosa bona? Sí, i tant que sí, molt bona. Estic molt feliç d'haver preparat aquest dinar tan bo per tu, estimada Utena. Wakaba! Bé, espero que t'agradi. Realment ets una noia normal, Wakaba. Segur que quan et casis seràs una bona esposa. Oh, i tant, i tant. Aquest pou que has preparat t'ha quedat genial. Digues, Perdó. És que... Bé, hola. Em dic Tatsuya Kazami i sóc del 8è curs, classe D. Tenjo, sisplau, llegeix aquesta carta. Ets en Tatsuya Kazami del 8è curs, classe D? Wakaba! Perdona-la, no t'ho prenguis malament. No. Tatsuya Kazami? Però és que jo... Bé, he fet... Tatsuya Kazami! Sí? Me'n recordo de tu. Eres el príncep d'Onian. Onian? La seva? Mira'm bé, sóc jo, que no em coneixes. Anava amb tu a primària, sóc la Wakaba Shinohara. La Wakaba? Wakaba? Sí, ha passat molt de temps. Ostres, no tenia ni idea que també anaves a aquesta escola. No ho sé, però el teu nom m'ha resultat molt familiar de seguida que l'he sentit. Ha estat com un déjà vu, no? El que passa és que no m'ho pensava, que poguessis ser tu. La cançó del regne perdut. Ei, què coi vol dir el príncep de la ceba? Què et passa? Per què fas aquesta cara de pomes agres? He perdut l'oportunitat que tenia de tornar-li la carta, ho saps prou bé. Ja ho faré jo. Jo mateixa m'encarregaré de tornar-li la carta. Ni t'ho pensis, no t'ho deixaré pas fer. Seria molt grulli per part meva, seré jo qui li torni. No et preocupis. Aquell noi no es mereix que t'amoïnis gens ni mica per ell, creu-me. De totes maneres, vés en compte, perquè és molt hàbil afalagant les noies. T'has passat, no crec que n'hi hagi per tant. Aleshores ja era d'aquesta manera. Un pervertit que sempre fa la papallona i persegueix totes les noies. Ei, vinga! Amb tios com aquest, tots els homes del món queden com uns miserables. No t'ho prens massa la valenta, Wakaba? És un noi odiós. Wakaba. Aquell tio és tan odiós. Però per què s'ha traslladat aquí sense dir-me'n res? Wakaba. I pensar que fa temps el meu estimat príncep era ell, el meu príncep. Mira, mira! Cap de ceba! Calleu tots, cap de suro! Perquè tinc amb mi el príncep de la ceba! Us ho torno a dir, perquè tinc amb mi el príncep de la ceba! Un altre cop, perquè tinc amb mi el príncep de la ceba! Per última vegada, perquè tinc amb mi el príncep de la ceba! Bé, ja és una bella història, per això. De manera que un príncep, Què vols dir? La veritat és que deus sentir que tot això és cosa del destí, no? No, no és això. Wakaba! Té, m'ha demanat que et torni la carta. Tu mai estaràs a l'altura d'una noia com l'Altena. És massa bona per tu. Segur que li has dit alguna bestiesa, oi?
Què dius? Esclar, com que li vas dir aquella animalada del príncep Capdessuro als meus morros. És el príncep de la ceba. M'importa un rave, com es digui, sincerament. A mi sí que m'importa. Sí que m'importa. Per mi és una cosa molt important. Potser a tu tant se te'n dona, Tatsuya, però per mi és un record molt important. El príncep de la ceba és el record més important de la meva vida. Molt bé. Però, de totes maneres, què et costa presentar-me-la almenys una altra vegada? No. D'acord. Si tant hi insisteixes, ja miraré de presentar-te-la. Però només faré això. Mickey, sisplau, tocaràs el piano a la festa de demà? Com vulguis. Ara que en parleu, Mickey, em penso que quan toques el piano sempre penses en la mateixa persona, oi que sí? Yuri, deixa de prendre'm el pèl, sisplau. Au, va. No pot ser que sempre que toquis el piano ho facis pensant en aquella gata maula. Doncs a mi em sembla molt bé el que fas, Nanami. Saps què? No sé pas si estàs prou satisfeta amb el marrec amb qui vas. Que t'empatolles! No sento res per ell, només és un joc, un joc! Només hi ha una persona en aquest món que estimo de debò. I a més el meu amor per ell durarà per sempre. Estimat germà. Esclar, i a banda del teu germà no hi ha cap altre noi que valgui res, no? Així doncs, només existeix un amor veritable, Si realment fos tan fàcil com sembla canviar el que sents per algú, segur que per vosaltres dos les coses serien més fàcils. I per mi també. No ho sé, potser tal com em penso, el príncep que s'estima a la Wakaba és ell. De què estàs parlant? No res, estava rumiant. És que una amiga s'ha trobat de sobte un amic de la infància. Cap dels dos acaba de venir-se ni de parlar amb sinceritat, però estic convençuda que el príncep que ell esperava no era cap altre que ell. És una història realment meravellosa. Em sap greu, només estic parlant de les meves cabòries. No em fa res. Et diré una cosa i prou, Tenjo. El que hi ha al cor de les persones és una cosa que està coberta per un delicat vel de seda. Ens pensem que podem mirar dintre, però no és així. Amb el príncep que cadascú té al seu cor passa exactament el mateix. Segur que ningú és capaç d'entendre el que significa per ell. Però, esclar, la veritat és que envejo amb tota l'ànima els joves enamorats i espero que ben aviat tu també trobaràs el teu príncep Anshi. T'ho dic de tot cor. Sí, germà meu. Ho entens, Utena? És convenient que ella es prengui les coses tal com són, sense complicacions. Convenient, dius? Exacte. Que se les prengui tal com són? Sí. Entesos. Faré el que calgui pel bé d'algú. Què vols dir amb això? Hola, perdoneu-me que arribi tard. Arribes tard? Quant de temps pensaves fer-nos esperar? Em sap greu. Qui és aquesta noia? Sí, ara te la presento. És l'Anshi Himemiya, la meva companya d'habitació. Hola, encantat de conèixer. Em dic Tatsuya Kazami. Encantada, sóc la Himemiya. I aquest és el meu amic, en Chuchu. Hola, sóc en Tatsuya Kazami. Encantat de conèixer, Chuchu. Què fas mirant de seduir un mico amb aquesta mirada? Què vols dir amb això?
En aquestes coses no has canviat gens ni mica. Continua sent el mateix de sempre. Vols deixar de dir aquestes coses davant de tothom? Però és veritat, no? Tu sempre estàs fent la papallona amb totes les noies. Això no és veritat. Però què et passa, Wakaba? Per què no pares de dir-me aquestes coses? M'estranya molt. És que jo... Resulta que... No és res de debò. Què passa, doncs? Res de debò. Si vols dir-me alguna cosa, no vagis amb embuts. T'estic dient que no passa res. Ei, el que volies era parlar amb l'Utena, no? Sí. Escolta, Tenjo, en aquest moment surts amb algú en especial? No, ara no surto amb ningú. Però fa molt de temps un príncep em va donar aquest anell. I encara continuo pensant en ell a totes hores. O sigui que un príncep, eh? M'agrada això que dius. És maco que tinguis aquest somni. Per cert, ara que ho dius, em sembla que al teu costat hi tens una princesa que no pot deixar de pensar en el seu estimat príncep. Què? Oi que sí, Wakaba? Però què dius, Utena? Per què et poses així? El teu somni no era trobar el príncep de la seva? Vols callar? T'equivoques, el meu príncep és... El meu príncep és... El meu príncep és... Per què no proves de ser una mica més franca, Wakaba? No és el que et penses! Coi, Utena! Ets molt dolenta! Wakaba! Escolta, Tenjo. Què vols? Què volies dir abans, quan parlaves del príncep de la Wakaba? M'ho pots explicar? Ella sempre fa veure que és més forta, però de fet no deixa de ser una noia. I és molt possible que mai l'hagi oblidat, el príncep que va trobar fa tant de temps. Perquè tinc amb mi el príncep de la seva! Però per mi és un record molt important, el més important de la meva vida. Tenjo, escolta. Sí? La veritat és que jo, quan em vaig traslladar a aquesta escola, sabia perfectament que la Wakaba també hi era, a l'acadèmia. Ella, en tots aquests anys, no ha canviat gens. I sempre que se la veia feliç, estava al teu costat. Tenjo, tu sempre estaves a prop seu. De manera que vaig pensar que si em deixaves estar amb tu... Podies estar al costat de la Wakaba? Per això em vas donar la carta d'amor, oi que sí? Perdona'm. Pel que veig, és molt tímida. Em pensava que quan em deia el príncep de la ceba ho feia només per burlar-se de mi, però ara veig que em vaig equivocar. Sí, és evident. Bé, el que pot passar ara no ho sé ni jo. Perquè estic segura que el príncep que cadascú té al seu cor és una cosa que ningú és capaç d'entendre mai. Però penso que val la pena que li confessis els teus sentiments. Moltes gràcies, de debò. No sé pas si he fet bé provocant tot això. A què es refereix? Em refereixo a en Tatsuya i la Wakaba. Tot anirà bé. En qüestions d'amor, el que ha de passar, passarà. Sí, tens raó, així és com ha de ser. Ai, ets molt dolenta. Extra, extra, extra! Benvinguts, benvinguts. Tenim engranatges de metall frescos. Avui tenim engranatges de metall d'oferta. Me'n dona un? Però, engranatger, què és vostè? Senyora, m'alegro que m'ho hagi preguntat. Què és un peixater? El que ven peix. Què és un flequer? El que ven pas. I com que jo sóc un engranatger, sóc el que ven engranatges de metall dentats. Per distingir quines són les rodes bones cal tenir força experiència. D'un sol cop d'ull és difícil saber si per dintre tenen bon gust o no. Aleshores em donarà una roda d'aquelles? Gràcies, torni aviat. Faci menjar al seu marit alguna cosa que l'ompli d'energia i vigor. I ara, com sabria que dir aquestes coses? Vejam, què puc preparar per sopar amb aquesta roda? Vols dir que te la podràs menjar? Wakaba. Puc parlar amb tu? Què vols? Sembles un altre tan seriós.
passa? Mira, Wakaba, potser ara hi ha algú que t'agrada. Oh, què et dius? Ara tu deus estar enamorada del teu príncep. Saps? Quan arriben els moments importants hauries de ser més sincera. Oh, però jo sempre sóc sincera. I el teu príncep? Què? Com? Bé, havia pensat que potser voldria saber quins són els sentiments del teu príncep. Els sentiments del meu príncep? Però tu, ara que has descobert per fi els teus sentiments per ell, potser ja te n'has adonat de quins són els sentiments del teu príncep. Un amic de la infància pot saber fins i tot una cosa tan íntima? Ja ho crec que sí. Doncs tens raó. Per fi me n'he adonat. Tal com creia de tot cor, jo estimo aquell príncep. I ara, gràcies a Déu, per fi ha arribat el dia que el meu príncep em mirarà i vindrà al meu costat. I jo també. Potser jo també podré ser feliç de la manera que he somiat. Què dius? Encara no ho veus? Estic convençut que podràs ser molt feliç. Tetsuya, Wakaba. em promets que no ho diràs a ningú, això? Sí. Si aquesta situació et fa sentir incòmode, et prometo que ho mantindré en secret. Encara no m'ho puc creure, però fins i tot jo he aconseguit ser feliç. Sí? Espero que també trobis aviat algú amb qui puguis ser feliç. Esclar, ja trobaré algú ben aviat que... Ostres, ara que hi penso, ja me n'he d'anar. Que tard que s'ha fet. No el vull fer esperar gaire més. Aquí. Com que aquí? El meu príncep, per descomptat. Ja ens veurem. El meu príncep, diu? Perdonin. Em sap greu, però no hi ha ningú. Sala d'entrevistes. Perdonin. Em podeu dir si hi ha algú aquí? Sé que no tinc concertada cap entrevista, però em podeu ajudar? Ocupat. Sento molt entrar aquí tan de sobte, però necessito ajuda. Sóc en Tatsuya Kazami, del 8è curs, classe D. Comença, sisplau. És que he sentit molts rumors. Es diu que si vens aquí quan tens algun problema et poden ajudar donant consells. Hi ha una noia a qui he mirat sempre amb molt d'afecte. Era la meva princesa. Però ara la meva princesa m'ha deixat plantat per trobar-se amb un altre home. I estic segur que a hores d'ara ja l'han enganyada. Malgrat que ella és una noia tan pura i innocent, segur que li farà allò, fins i tot allò altre. Segur que em farà tot el que vulgui d'ella. Però no em fa res, perquè per més bruta que es torni, ella tornarà al meu costat. Perquè jo l'estimo de tot cor. Serà així, perquè al final n'estic del tot convençut, l'amor sempre guanya. Perquè jo et puc fer feliç. Perquè jo ho sacrificaria tot per tu, fins i tot la vida. Perquè jo... Però per què? Per què no sóc prou bo per tu? Pel que veig ets un bon noi, per això aquí no trobaràs el camí que has de seguir. Ara val més que te'n vagis de seguida. Fes-me cas i vés-te'n. Aquest no és el lloc més apropiat per una persona del teu tarannà. Ja he arribat. Benvinguda.
わからないな。どうして若葉のやつ最近あんなに生き生きしてるんだろう。きっと何か特別なことがあったんですよ。わからないな。どうして若葉のやつ最近授業が終わるとすぐ帰っちゃうんだろう。きっとお家で楽しいことが待ってるんですよ。僕にはわからないことがいっぱいだ。でもこれだけはわかってる。若葉は僕の大事な友達なんだ。次回少女革命ウテナ若葉茂れる。絶対運命目視録。